Hola, benvingudes i benvinguts una setmana més al canal del Mas de les Garroferes. Jo sóc Alba i avui he vingut a explicar-vos com es fa l'oli de calèndula. Supose que recordeu que en un vídeo anterior en el qual vam parlar de les plantes i flors comestibles, mon pare va esmentar un oli fet a partir de la flor de la calèndula que era molt bo per al cremat, per a les irritacions de la pell i per a moltes altres afeccions perquè incorporava totes les propietats medicinals de la calèndula. Doncs bé, en aquest vídeo ja vam comentar que teníem l'oli en marxa i ara ja podem dir que està a punt. Han passat 40 dies des de la primera fase del que vos anem a ensenyar en este vídeo i ara ja el tenim preparat per a colar-lo i fer-lo en crema. El mesclarem amb cera d'abelles natural i aconseguirem una emulsió que podrem utilitzar al llarg de tot l'any. Si voleu saber com es fa, acompanyeu-nos. La calèndula és una planta que, quan està a punt la llavor, s'escampa moltíssim. Aleshores, cada any n'hi ha més. Nosaltres no la tallem, perquè com que fa aquesta flor tan bonica, resulta tan decorativa com qualsevol altra planta que poguérem comprar i plantar nosaltres. I si és de forma natural, doncs la deixem viure lliure. És cert que ens està colonitzant tot el jardí, però no ens molesta. En tenim de color groc i de color taronja. I l'oli avui anem a fer-lo de la de color groc, però es podria fer perfectament de la de color taronja o fins i tot mesclar-les les dos. Per a fer l'oli de calèndula només necessitem les flors de la calèndula, un pot de vidre que estiga net i oli d'oliva. Nosaltres en aquest cas anem a utilitzar oli d'oliva verge extra, que és el que produïm per autoconsum, però ens serviria qualsevol oli d'oliva. El procés consisteix simplement en obrir el pot, omplir-lo de flors i cobrir-les d'oli. No té cap misteri. Una vegada tenim el pot ple de flors cobertes d'oli, el que hem de fer és deixar-lo en un lloc fresc, on tinga llum, però que no li arribi el sol directe. Són les 7:30 de la vesprada del dia que fa 40.
és a dir, l'oli de calèndula ja està preparat. Ha d'estar 40 dies a la serena, és a dir, a la llum del dia, però sense llum de sol directa. Tots els olis que se fan de flors han de seguir el mateix procediment. Els olis que se fan de fulles, com per exemple l'oli de ruda, han d'estar a les fosques, però este ha d'estar a la serena sense llum de sol directa. Nosaltres el tenim així, baix d'esta planta, que és una poligala, i ara el traurem. A veure. Així l'hem tingut a la serena durant 40 dies. Ja està preparat. Per a la segona fase de l'oli de calèndula, per a convertir-lo en crema, necessitem l'oli ja preparat, que el tenim ahí. Així tenim cera d'abelles natural, que l'hem comprada a un productor de Vilafamés. L'empresa se diu Mel de Vilafamés. Estan a internet i venen també per moltes zones del País Valencià. I així tenim la cera d'abelles, que la venen en una espècie de plaques. Veieu? I necessitarem també un perolet i un colador per a colar l'oli. I ara anem a procedir a fer la crema. Ara agafarem el plat amb la cera natural que hem trencat i entrarem a la cuina perquè per a fer la mescla necessitem foc. Aleshores no ho podem fer així al carrer, anirem a fer-ho al foguer. Acompanyeu-nos, vinga. Vaig en la cera, fa una oloreta que si ho poguéreu olorar és impressionant l'oloreta que fa. Estic dins. Ja estic dins del mas. Ara ho deixaré per ací i eixiré per la resta de coses. Ara ens veiem. Mireu, ja tenim així tots els ingredients. L'oli, la cera, el perolet, el colador i ara falta que porte un recipient de vidre, que me'n vaig a buscar-lo, que és este recipient de vidre, perquè no es pot fer directe al foc. Si posem directe al foc la cera d'abella o l'oli, perdrà les seues propietats perquè el farem pujar de temperatura. Aleshores això no ens interessa. El que ens interessa és que tingui la temperatura justa per a que es fonga, però sense cremar-lo. I anem a fer-ho al bany de Maria. L'oli de calèndula
té moltes aplicacions, però la que més m'agrada a mi és la d'utilitzar-lo com a cicatritzador o com a regenerador de la pell. Per això haureu vist moltes marques comercials, per exemple de cremes per al canvi de bolquer dels nadons, que introdueixen l'oli de calèndula en la seva fórmula. Esperem que vos hagi agradat molt el vídeo i que l'aprofiteu per a fer el vostre oli de calèndula o d'alguna de les altres plantes i flors que hem esmentat. I si voleu saber més informació sobre la calèndula i les seues propietats, vos hem deixat també alguns enllaços a la caixeta de la descripció. Ja sabeu també que si vos agrada el nostre contingut, vos podeu subscriure al canal i prémer el botó de m'agrada. Gràcies, adeu!